Dins del ventall de recursos de què disposa el Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya en el treball en incendis forestals, us presentem la metodologia EAMI, o esglaonament actiu de motobombes d'impulsió, i en concret de la maniobra EAMI avançada amb l'helitransport del remolc Vallfirest Helikit. Aquest element ha estat dissenyat per a treballar en incendis o sectors d'incendi forestal en alta muntanya o zones de molt difícil accés, així com en cremes prescrites. La maniobra EAMI avançada d'helitransport no és un recurs de primera sortida. El seu àmbit de treball es concentra des que finalitza la fase d'estabilització i s'inicia la fase de control, ajudant així la seva extinció definitiva. Per al perfecte desenvolupament de la maniobra es requereixen dos mitjans aeris amb eslinga llarga i pilots i copilots habilitats. El remolc Vallfirest Helikit té un fàcil transport, estabilització i preparació prèvia a rebre les alimentacions helitransportades. Per a la seva operativitat necessita el mateix que una sortida mínima forestal, és a dir, 12 bombers, 4 del parc base EAMI, actualment Sort o Trem, i els 8 restants de la regió on s'ubiqui el servei. En quant a material, mànegues, llances, polasquis, torxes, combustible, etc., serà necessari que tot sigui helitransportat a la zona de treball. Disposa d'un dipòsit amb capacitat per a 1.500 litres d'aigua i una motobomba d'impulsió. La maniobra aporta instal·lació d'aigua a zones sense aquesta possibilitat i és perfectament compatible amb totes les maniobres combinades ja existents al Cos de Bombers. Els incendis en alta muntanya o zones de molt difícil accés, per la seva ubicació lluny de pistes forestals, pendents, condicions de combustible, normalment on la matèria orgànica pot superar els 30 centímetres, fa que aquesta extinció, fins a ser definitiva, es perllongui durant molts dies amb la conseqüent demanda diària de recursos materials i humans. Amb aquesta maniobra EAMI avançada amb el remolc Vallfirest Helikit i la professionalitat dels nostres bombers i bomberes, rebaixem el temps de treball en aquests incendis, limitant així la possibilitat de simultaneïtat, reduint la despesa de mitjans aeris i de recursos humans, augmentant així l'eficàcia en el treball i, el més important, la seguretat de la nostra gent.